el gust de tenir aquí amb nosaltres a Carles Grau, que és director de Microsoft Ibèrica. Ell forma part d'una federació d'empresaris que l'objectiu és promoure l'emprenedoria, promoure l'empresa a Catalunya. Llavors, dintre de les activitats que fan, una d'aquestes activitats és anar a les escoles i fer una xerrada sobre l'important que és l'empresa avui en dia a Espanya, a Catalunya, i l'aspecte d'emprenedoria. Llavors, una mica la seva intervenció, el que farà nosaltres, anirà una mica en aquest sentit. També, un objectiu d'això és que veieu, és una persona que evidentment també té tota una formació. Carles Grau és enginyer industrial i ha fet diferents màsters, direcció en diferents llocs, en IES i en Stanford. I la seva carrera professional ha passat per diferents empreses de direcció. Director en Microsoft, Sun Microsystems, perdó. I bé, en fi, una llarga trajectòria a nivell professional i dintre de Microsoft també, fins a arribar al càrrec que té en aquests moments. Jo no tinc molt més que dir, simplement això, Carles Grau, i ara ell us farà la xerrada. Moltes gràcies, Manel, moltes gràcies. Un plaer ser aquí, a més molt a prop de casa, perquè visc aquí a Mirasol a, no sé si 500 metres o no arriba a 1 quilòmetre, amb la qual cosa aquest centre el conec una mica, he passat durant molt temps per aquí davant i un plaer ser aquí amb vosaltres. Home, l'objectiu del que estem fent a FENCAT és bàsicament intentar apropar el món de l'empresa a les escoles de Catalunya. La nostra fundació és una fundació petita, som uns 85-90 aproximadament empresaris. És una fundació que es va crear fa uns 6 anys aquí a Catalunya, d'empresaris i directius de diverses companyies, que sobretot tenim l'objectiu d'intentar contribuir fora de les nostres empreses a intentar fer alguna cosa pel país, intentar fer, diguéssim, una Catalunya que dintre d'uns anys pugui ser un territori referent al món. Tenim, diguéssim, una missió molt inspiracional en aquest sentit, molt ambiciosa. Però bueno, la nostra fundació, aproximadament formada per 90 empresaris, representa aproximadament un 10% del producte interior brut de Catalunya i aproximadament un 10% de l'ocupació del nostre país. I a la fundació hi ha gent com el Josep Mateu, que és el director del RAC, o el Carles Sumarroca, director de COMSA, Albert Esteve, de Laboratoris Esteve, gent sobretot de l'empresariat, totes empreses catalanes, alguns de multinacionals, el meu cas no és la majoria són empresaris catalans. I durant aquests anys hem estat fent diverses coses, hem procurat obrir el món de l'empresa a diferents institucions, hem fet un programa amb el Parlament, que procurem que els parlamentaris vinguin a les nostres companyies i nosaltres de tant en tant anar també al Parlament per intentar procurar que les coses que es debategin al Parlament estiguin a prop de la realitat del que estem esperant al món empresarial. I aquest programa que estem fent a les escoles va una mica en la mateixa direcció, apropar el món de l'empresa a l'escola. Per nosaltres també ens serveix per aprendre una mica el dia a dia del que està passant a les escoles del nostre país. I fora del que és la relació amb institucions d'aquest tipus, un dels temes que hem estat treballant bastant han sigut els temes d'infraestructures. FEMCAT va ser una de les fundacions i entitats empresarials que va promoure, suposo que recordeu fa pocs anys, el moviment per impulsar el nou aeroport del Prat i el fet que Catalunya tingués moltes més connexions internacionals, des del punt de vista de poder atreure projectes cap al país. Molts dels patrons es van incorporar amb l'accionariat d'Spanair, amb un intent també d'impulsar la companyia aèria per donar més connexions aquí. I després el que hem anat fent sobretot és viatges de benchmarking. Viatges de benchmarking és intentar anar a territoris del món que s'estiguin fent coses que puguin ser referència entre el món privat i el món públic per agafar idees de coses que podien fer aquí a Catalunya. L'any passat va ser Israel, que és increïble el que està fent Israel. El primer viatge fa uns anys va ser a Finlàndia, que sabeu que el model educatiu finlandès és un referent a nivell global, i cada any intentem agafar un puesto del... Aquest any sembla que toca als Estats Units, no? No sé si és Massachusetts o... Normalment procurem agafar algun lloc més que hi hagi complicitat entre la gent del sector públic, de les institucions i del sector privat.
I jo porto, pràcticament des del principi de la Fundació, col·laborant amb ells en diverses coses. Porto 8 anys a Microsoft com a director general a Catalunya i porto també la relació amb sector públic. I des de fa 25 anys que m'he dedicat al sector de la tecnologia. Vaig fer enginyeria industrial, però vaig acabar en una empresa d'informàtica als pocs anys de treballar amb enginyeria i d'enginyeria mecànica, que el meu era motors, realment vaig fer poca cosa. He estat sempre amb el sector de la tecnologia, que és un sector francament divertit. És un sector bastant apassionant, perquè d'alguna manera jo sempre veig que la tecnologia és d'aquelles coses que et permet fer bastants somnis realitat. Jo moltes vegades penso les pel·lícules aquestes que veia fa uns anys, no sé si recordeu alguna de les pel·lícules aquesta de la Guerra de les Galàxies, que de sobte apareix el Jedi amb un holograma que ens transporta i es comença a comunicar, i jo pensava, això és absolutament impossible, això és una conya marina, això no passarà mai. I et dones compte com ha avançat la tecnologia els darrers anys i com cada vegada és més possible mantenir reunions virtuals i comunicar-te de manera integral, o inclús els propis hologrames comencen a fer-se realitat. I d'alguna manera és un sector que sempre m'ha agradat per això, perquè és un sector que transforma, que et permet fer experiències noves i fer somnis, moltes vegades fer somnis d'aquells de comunicar-te a la realitat. La companyia a la que treballo, suposo que la coneixeu, és una companyia que té uns 30 anys. El fundador, el Bill Gates, tenia un somni que acabés que un ordinador ens permetés comunicar-nos tant a la feina com a casa d'una manera interactiva. Això fa uns anys semblava un somni, la veritat és que amb el món occidental s'ha fet bastant realitat i la penetració del món del PC dintre de la llar i de les empreses és bastant clara. Home, sempre ha tingut una visió de treure el màxim potencial de la gent i treballar amb equip. Moltes de les coses que ha fet la companyia han sigut al redor d'eines que ens permeten comunicar i compartir. I darrerament la companyia ha anat canviant i ara estem obrint nous mons, entrant en el món de la telefonia mòbil, que sabeu que ara a Barcelona serem la capital del mòbil els propers 6 anys, entrant en el món de les cònsoles i dels videojocs, que era un món fa pocs anys per Microsoft bastant desconegut, i amb tot el món dels serveis online. Vam comprar Skype i vam comprar altres companyies online i llavors la companyia no solament fa eines des del punt de vista de comunicació tipus Office i tipus Windows, sinó tot el tema que té relacionat amb el món del mòbil, amb el món de les cònsoles i amb el món del que ara es parla bastant de la informàtica al núvol. De la informàtica al núvol no és que els tecnòlegs s'hagin pujat al núvol, sinó que moltes vegades, cada vegada més, a les empreses i amb la nostra vida, diguéssim, amb el món del consum i a la llar, moltes de les aplicacions i serveis estaran a internet i es consumiran o de manera gratuïta o amb una manera de model de pagament per ús diferent del que havia sigut la compra tradicional de tecnologia, la tradicional compra de tecnologia que et venia amb un dispositiu. I això és FemCAT i això és el que estem fent a Microsoft. Home, jo sobretot vull compartir amb vosaltres una mica la importància de les empreses en la nostra societat. I també animar-vos, veig que hi ha aquí també telecos i informàtics i m'han dit que està baixant el número de matrícules de telecos i informàtics. Un dels objectius que tinc avui és que el que sortiu d'aquí sortiu animant els vostres companys que s'apuntin a telecos i informàtica, perquè és una de les àrees, si hi ha alguna àrea d'empresa que en els propers anys, i més al nostre país, i més a Barcelona, generarà ocupació, generarà llocs de treball, generarà oportunitat, aquesta és una. No dic que sigui l'única, però és una segura. Llavors, m'ha preocupat el que m'han dit, que està baixant el nombre de matrícules de telecos, i sí que m'agradaria que compartir amb vosaltres, i sobretot després que em pregunteu i parlar d'una manera bastant oberta. Però per començar, una de les coses que sí que vull transmetre-us és que a passar de tot el soroll que hi ha mediàtic aquests dies, que realment
amb els mitjans de comunicació hi ha molt de soroll, i sobretot al redador del codi ètic i els temes de corrupció entre el sector públic i el sector privat. El Luis Bárcenas tot el dia es diari, i si no és el Luis Bárcenas a l'Urdangarín, la veritat és que tenim, a passar de tota la situació que us pugui generar dubtes respecte al model que tenim en aquests moments de societat, el que sí que és indubtable és que les empreses i la generació d'ocupació de les empreses i l'impacte de les empreses que tenen en la nostra vida és important, i cada vegada amb el canvi que tenim de societat és important també crear empreses. Mira, us repartirem unes, si cas per grup, perquè comparteixin unes quantes. Si cas, us repartirem una foto perquè d'alguna manera fem una petita abstracció. I veient aquesta imatge, jo no sé, aquesta és nova o és la de sempre? És la de sempre. Bueno, no és que sigui una imatge molt afortunada perquè no és molt propera, és una imatge d'una coneguda zona als Estats Units, però sí que és important que veieu que amb el nostre dia a dia, amb el que ens rodeja, amb el que fem, a darrere de tot això hi ha companyies, hi ha empreses que fan coses i que participen en determinades fases del procés de fabricació o de venda o de distribució o de disseny o de comunicació de productes i serveis. Llavors, aquí quantes empreses o quines empreses veieu darrere d'aquesta imatge? A veure, qui s'anima? A veure, qui s'anima? Coronita, una companyia de consum, lògicament, ja està per aquí. O sigui, veieu a darrere marques de determinats productes de consum. Quina més veieu? Kodak, companyia també de temes d'imatge i de fotografia. Què més veieu? Swatch, Coca-Cola. Bueno, aquí veieu moltes marques. Aquí veieu, a veure, veieu moltes marques, però més enllà de la... O sigui, probablement el primer que veieu són les imatges de les marques i de la publicitat. Però si us fixeu, veureu tot el que hi ha normalment en un entorn central d'aquest tipus. Hi ha mobiliari urbà, hi ha carrers, hi ha claveguerams, hi ha il·luminació, hi ha cotxes. Darrere de tots aquests subjectes que ens rodegen amb el nostre dia a dia, darrere penseu que sempre hi ha una aventura empresarial. Un boig un dia es va animar a crear una companyia per fer un component o d'un automòbil o d'una càmera de fotografia o d'un envàs d'una beguda. Una companyia que darrere hi ha comunicant la marca i intentant posicionar la marca a nivell d'imatge per generar demanda, o algú que està participant en la cadena de valor de qualsevol producte o servei. Pot ser un transport, pot ser una distribució. Jo crec que probablement aquest matí, entre que us heu aixecat i heu vingut aquí a l'institut, haureu tingut contacte, haureu tingut relació o interacció amb moltes marques i moltes companyies, i amb moltes de les coses que feu, anant a vegades a comprar la baguette per fer un entrepà o anant al cine per veure una pel·lícula. Darrere del cine hi ha tota una indústria, des dels sistemes de ticketing, des del sistema de compra-venta online, i la veritat és que el món actual i realment les empreses en aquests moments són motors des del punt de vista d'innovació, són motors des del punt de vista de generació d'ocupació, són motors de transformació. Ara també hi ha un gran debat, a part dels temes de codi ètic, sobretot els temes mediambientals. S'està generant tota una nova indústria al redador d'eines, tecnologies, mitjans, inclús gestió energètica. Hi ha un gran debat també inclús sobre la gestió alimentària al redador de sostenibilitat. Assegurar que amb el ritme que portem construïm un món que sigui sostenible durant uns quants segles
durant uns quants segles més. Perquè la veritat és que amb algunes de les energies que hem trobat, i tot això està generant noves empreses, noves idees, nous projectes que generen oportunitats, i jo crec que en aquests moments al nostre país ho veureu. El nostre país fa uns anys tenia unes grans traccions alrededor del que era el sector tèxtil, el que era el sector automoció i electrònica de consum, que són tres sectors que han tingut una pressió competitiva molt elevada perquè els costos de mà d'obra als països asiàtics eren una fracció, o sigui, el cost de mà d'obra a Xina és un 10% del cost de mà d'obra d'un determinat component, amb la qual cosa haureu vist els darrers anys que de sobte passaven coses i Sony, Samsung o altres empreses que muntaven televisors o components de sobte han començat a moure centres de fabricació cap a altres països des del punt de vista competitiu. Però mentrestant hem guanyat la capital del mòbil, hem posicionat el nostre país com a referent en temes, per exemple, de sanitat, els temes de salut. Catalunya és un referent en moltes pràctiques. Tenim dels millors experts en disciplines de tota mena, des de temes de la vista, càncer, moltes altres malalties. I s'ha generat al redador nostre també una indústria farma-salut important al nostre país, i ara amb el tema del mòbil i amb el tema de les ciutats intel·ligents, que és una altra tendència que Catalunya comença a liderar, s'estan generant oportunitats. O sigui que, realment, darrere de molts d'aquests subjectes que veieu en el dia a dia, aquesta mateixa taula, jo estic convençut que aquí hauran treballat, lògicament, com ho veieu? Quanta gent ha treballat per fer... Quantes empreses veieu que hauran treballat per fer aquesta taula? Dos? A veure... Com a mínim, sí, com a mínim 4 o... O sigui, o tres, 2 o 3 com a mínim, però els que han fet la fusta, tots els que han fet l'estructura metàl·lica, els dels cargols... O sigui, fixeu-vos a darrere la quantitat de components, objectes, mobiliari, elements que ens comporten, i a darrere hi ha una empresa amb gent que dissenya, gent que fabrica, gent que emmagatzema, gent que distribueix i gent després de màrqueting i comunicació, que probablement és el que més heu vist a la foto, perquè molts heu dit productes de consum, però a darrere dels grans productes de consum i les grans marques, una cosa són les marques i una altra cosa són les empreses. A vegades associeu moltes vegades les marques a les empreses. Amb el nostre cas, a mi a vegades m'ha passat que la gent no associava la marca a l'empresa. Per exemple, molta gent no associava que Xbox tingués que veure alguna cosa amb Microsoft o que Messenger tingués que veure alguna cosa amb Microsoft. La gent associava més Microsoft amb Windows i Office i deia no, la Xbox és una altra cosa. Però una cosa és la marca i una altra cosa és l'empresa. I la veritat és que amb la nostra societat en aquests moments crear empreses i crear noves empreses que tinguin lògicament un codi ètic i que ens ajudin a innovar, a generar ocupació, jo crec que és el més important. Si tenim un problema en aquests moments amb el país és l'índex d'atur. Jo crec que el que està generant una mica de desconfiança respecte a Espanya i ens posa la prima de risc com està, sobretot, bàsicament és això, és l'índex d'atur que no hem aconseguit de manera sostenible els darrers anys baixar-lo. I per això és tan important, i jo crec que tanta gent està treballant a intentar animar, il·lusionar i treure la por de crear empreses, de llançar-se a projectes. Veureu en els propers mesos tot un nou moviment alrededor d'això. Es parla de la famosa llei d'emprenedors, encara no ha sortit la llei, però ja la ministra va anunciar fa menys d'un mes mesures amb una proposta de cotització de la Seguretat Social per qualsevol empresari de menys de 25 anys que arrenqués una empresa. Jo crec que aquí hi ha un bon col·lectiu de potencials empresaris de menys de 25 anys amb cotitzacions de la Seguretat Social, em sembla, de 50 euros en els primers 6 mesos. Home, no és que sigui una solució definitiva, però sí que ens ajuda a que crear una companyia i arrencar-la no sigui massa complicat.
Nosaltres des de Microsoft per intentar ajudar amb això, i si hi ha algú dels... Quants n'hi ha aquí del grup de Telecos? Jo sé que sou pocs, però aixequeu la mà, qui hi ha del grup de Telecos? Dos? Sí, bueno. Hòstia, us heu posat tot al fons, els de Telecos tindríeu que estar a primera línia, això, no? Bueno, després us faré sortir els de Telecos. Doncs pensem que qualsevol idea que tingueu de projecte, d'aplicació, de crear un portal o de crear una aplicació amb el mòbil o de fer una aplicació nova amb una consola de videojocs per a vegades per aplicacions de tota mena. Hem llançat un programa per ajudar a la creació de noves empreses i durant els primers 5 anys, tot el software que necessiteu per fer el desenvolupament dels vostres projectes o posar en producció, que poden suposar entre 40 i 50.000 euros a l'any, la nostra companyia ho cedeix sense cap mena de cost per ajudar a creació de noves empreses. I aquí a Espanya, amb aquest programa, hem ajudat els darrers 4 anys a generar unes 520 companyies, que no està gens malament. I bueno, a veure, com vaig al temps? Vaig bé? Regulí? Sí? Vaig bé? Sí. Bueno, a veure, jo no sé si voleu comentar alguna de la foto, alguna de les empreses. Jo crec que més o menys la part de la importància i com estem rodejats de productes i serveis que darrere hi ha l'empresa, jo crec que està clar. Però el paper i el dia a dia del món de l'empresa, el paper i el dia a dia del que fem a les empreses. A veure, primer necessito un voluntari, un dels de Teleco que està al fons, sisplau, que vingui cap aquí. I un rotulador, tenim un rotulador així. Va, el delegat de Teleco, que vingui cap aquí, sisplau. ¿Dónde? Vamos, va. Vamos, hombre. Ánimo. Hace frío, pero hombre, ánimo. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? Mafud. Oye, pues nada, azul o negro, ¿cuál quieres? Negro, pues va. Esa pizarra es tuya, va. Mazut apuntará por nosotros, va. Tienes que apuntar, a ver, vamos a ver. Què creieu que fem amb el dia a dia a les empreses? Si no heu tingut fins ara contacte o amb beques o el que sigui, però sí que teniu els vostres familiars que van a les companyies, què creieu que fem o què faig jo, per exemple, en el meu cas, amb el meu dia a dia? A veure, quin tipus de coses faig, quin tipus de coses em preocupen, amb quin tipus de coses dedico el meu temps? A veure. Perdó? Sí? Reunions, amb qui? Sí, altres empreses. Reunions, home, normalment en dos tipus o dos o tres tipus d'empreses. Normalment, o amb clients, que això pot ser una de les coses que li dediquem al temps, perquè si no venem, les empreses que no venen al final tanquen. Quin altre tipus de coses, a part de veure clients? Quin tipus? Apunta, verse con clientes, ¿no? Dedicar tiempo a clientes. ¿Qué més? A què més coses dediquem el temps amb el dia a dia a les empreses? Va. Els directius i els mandos intermitjos i tot el que més, va. La comptabilitat de l'empresa, control de gestió de l'empresa. Veig que també hi ha bastanta gent d'administració, o sigui, la part de control de gestió, i la part sobretot, a veure, si guanyes o perds diners i com vas, o sigui, control de gestió. Verse con clientes, control de gestió o comptabilitat, que ho diu comptabilitat. Què més? Què més coses fem amb el dia a dia nostre de les empreses? A què dediquem el temps? Què és el que ens preocupa quan ens llevem pel matí? Amb què posem la nostra energia amb les empreses amb el dia a dia? Va. Perdona? Com vendre el producte o servei que ofereixes. Sí, dissenyar com vens el producte o servei que ofereixes. Això pot ser una mica la part més de màrqueting, no? Màrqueting, vull dir, la part de com vens, si vens directament als clients, si vens a través de, per exemple, un distribuïdor, si és un producte de consum, si vens a través, jo què sé, d'una gran superfície o d'una petita botiga. O sigui, pensar una mica com obres nous canals. Verse con clientes, la gestión, marketing, han dicho marketing también. Marketing o
Publicitat, també. Home, a la foto que heu vist, vosaltres el primer que us heu fixat és, més que amb les empreses, amb les marques i la publicitat que hi havia alrededor dels productes. Heu sentit Coronita i algunes d'aquestes. És més pensant en la marca que el que hi ha darrere la marca. Darrere la marca hi ha una embotelladora, hi ha una distribuïdora, hi ha segur que un departament d'I+D, de recerca i desenvolupament. Què més? Perquè estàvem dient una abans, que crec que està molt bé, que l'hem sentit allà fluixeta, crec que eres tu. A veure, va, anim, home, anim. Anim que avui no hi ha examen. Si us podeu relaxar, que avui no hi ha examen. No hi ha control, no hi ha control. Innovació. Això, innovació. Això és molt important. Aquesta és molt bona, aquesta és molt bona. Per què? Per què és important la innovació? Doncs perquè el problema és que el món canvia. I canvia molt ràpid. Molt ràpid. I tan ràpid que moltes vegades si no adaptes la teva companyia als canvis que hi ha, doncs el que passa és que moltes companyies moren. O sigui, hi ha un índex de mort de companyies molt elevat. Les empreses, hi ha molt poques que durin més de 20 o 30 anys. I de fet, veieu que també els pesos del món estan canviant, no? Els 5 països, o sigui, Rússia, Xina, Índia, Brasil, que representaven fa 30 anys el 5% de l'economia mundial, aquests 5 països, amb els propers 30 anys, al ritme de creixement que van, suposaran el 50% de l'economia mundial. O sigui que l'economia mundial, que fins ara ha estat molt gestionada per Europa i Estats Units, i fa 30 anys, Xina, Rússia, Índia, Brasil, no recordo quin és el cinquè, però us ho dic. Brasil, Rússia, Índia, Xina, poseu aquests 4, em deixo un dels motors, igual pot ser Mèxic, que representaven un 5% de l'economia mundial, en 30 anys seran un 50%. Què voldrà dir? Que en 30 anys les empreses, productes i serveis que no estiguin en força amb aquestes 5 economies seran marginals al món. Imagineu-vos com està canviant el pes de l'economia, el pes de... I si ara neix una empresa aquí a Catalunya, avui, si no la crees pensant en aquest canvi a nivell global i que la companyia pugui tenir presència a Àsia o presència a Latinoamèrica, doncs és molt probable que dintre de 20 o 30 anys, sobretot si és una empresa que doni productes globals, tinguis dificultats. Innovar, amb la qual cosa tens que pensar nous productes per aquests mercats, tens que pensar noves formes d'apropar-te, nous serveis. Què més? A què més dediquem el temps i què és el que ens preocupa al dia a dia? Què és el que fem al dia a dia a les empreses? A veure, què més? El bon funcionament. El bon funcionament. Però què vols dir amb el bon funcionament? Diguéssim, et refereixes més a la part de gestió, de coordinació, de... Productiu, econòmic. Aniria una mica més amb la part possiblement de control de gestió, potser, la part de control de la gestió de l'operació. Control de gestió, va, control de la gestió. Què passa a fàbrica? Què passa a ventes? Què passa al magatzem? Què fan els d'I+D si estan inventant alguna cosa? Què fan els de màrqueting si la campanya de publicitat funciona o hem tirat els diners? Controlar una mica les diferents àrees de l'empresa. Què més? Estudi de mercat. Molt important, estudi de mercat. Perquè el món canvia, el mercat canvia, però la competència existeix i està allà fora. I tens que reaccionar davant de la competència i tens que reaccionar davant de noves demandes dels clients. De fet, les empreses, si veieu moltes de les empreses que estan triomfant, són empreses que han tingut una mica l'encert d'anticipar aquells hàbits de conductes dels clients o productes o serveis que els clients podrien tenir gran impacte i anticipar això com a avantatge competitiu. Amb la qual cosa, la part aquesta de tenir un estudi de mercat i un termòmetre, perquè si veus que un dia un client et diu una cosa que dius, hòstia, això pot ser una bona idea, això pot ser una bona idea, igual no és una bogeria, per què no ens posem a treballar? Estar molt a prop del mercat i estar innovant és molt important. Què més?